Busques un traster ideal i adaptat a les teves necessitats? A Blanes i la Selva, Homebox, el centre de trasters amb accés 24 hores i els 7 dies de la setmana per guardar tot el que necessitis amb vigilància 24 hores. Màxima seguretat per les teves pertinences amb sistema d'alarma i detecció d'incendis. A Homebox tenim l'espai que s'adapta a tu. Truca'ns i t'atendrem de forma personalitzada per aconseguir la solució a la teva mida. Ens trobaràs a Blanes, a l'Avinguda d'Europa 26, amb pàrquing gratuït i amb facilitats de càrrega i descàrrega pel teu material. Homebox, el teu traster de referència a Blanes. Més informació al 972 98 04 33.